cada any retrem comptes en la societat de la tasca que feim des del Departament d'Orientació i Inserció Professional i, clar, les dades que hem presentat fan referència a quan estàvem en ple Covid. En la conjuntura que ens vam trobar de pandèmia, aviam ens vam adaptar a fer la nostra feina mitjançant les noves tecnologies. Per exemple, les càpsules d'èxit professional o les sessions d'orientació que feim amb un conveni que tenim amb el Servei d'Ocupació de les Illes Balears han vengut ja per quedar, perquè el format online ha fet que puguem arribar a molta més gent. Podeu consultar tota la informació a la nostra plana web de la FUEIP i els dies 15 i 16 de març vos convidam a venir en el Job Day a l'edifici de l'Escola d'Hoteleria d'aquí del campus, que serà una diada en què ens dedicarem i ens volcarem en l'orientació i l'inserció professional dels nostres universitaris.